Vam aprovar una resolució per pràctica unanimitat en la qual ens posicionàvem favorables al dret a decidir i érem respectuosos amb qualsevol de les decisions que la ciutadania majoritàriament prengués. En el benentès que nosaltres som un sindicat que actua a Catalunya, som un sindicat nacional de Catalunya, però que en qualsevol dels escenaris institucionals de futur seguirem fent de sindicat, que és organitzar els treballadors i les treballadores perquè puguin defensar els seus interessos davant de les seves contraparts, siguin les patronals o siguin els governs corresponents. No? Nosaltres clarament estem posicionats a favor del dret a decidir. Compartim una part de diagnòstic, que és que hi ha un esgotament del model territorial definit en la Constitució i que la solució a l'esgotament d'aquest model territorial cal que sigui solucionat a partir de la decisió lliure i democràtica que pugui prendre la ciutadania, per tant el dret a decidir. A partir d'aquí, com a sindicat, som respectuosos amb la pluralitat de posicions que hi ha dintre del sindicat, que són similars a les que pot haver-hi en el conjunt de la societat catalana. Comissions Obreres de Catalunya som en aquests moments la primera organització social de Catalunya per número de persones afiliades, 160.000, i també per número de representants sindicals escollits pels treballadors de manera directa a les empreses, més de 25.000 persones. Per tant, som la primera organització social amb afiliació i amb representativitat. I per tant, en el nostre interior existeixen la pluralitat i diversitat de posicions que es donen també a la societat catalana en relació a les opcions de futur. Però en qualsevol cas sí que entenem que hi ha un fil conductor que ens unifica a tots, que és aquesta voluntat de que l'exercici democràtic de la gent sigui respectat a l'hora de prendre després les posicions i seguir actuant. Per tant, nosaltres no ens posicionem en una o altra posició, però sí que estem amb tota la disposició de col·laborar, perquè entenem que és positiu la col·laboració en fer avançar el dret a decidir. Ens agradaria moltíssim signar-ho amb tots els sindicats i estem treballant perquè sigui així. És a dir, hi hem estat treballant i continuarem treballant perquè sigui així, sí. Tenim converses amb altres sindicats i esperem que quallin en un termini de temps, però aquest és el primer sí.